avui toca a la Garrotxa. Avui toca a la Terra Aspra i de Malapetja per parlar d'un dels productes que els últims 40 anys sembla que ha tingut una pujada d'aquelles espectaculars. Si parléssim de la borsa, segurament doncs, algú podria pensar que parlem de companyies com Tesla o com Nvidia, però avui volem parlar d'una cosa molt més terrenal. Volem parlar d'un d'aquells productes que quan arribem a la taula i veiem que hi ha diversitat, aquí és on veiem que alguna cosa d'un territori com és Catalunya ha canviat tant. I és que avui volem parlar precisament de formatges, de com ha canviat el món del formatge artesà en una comarca com a la Garrotxa. I per fer-ho, doncs, avui tenim l'Oriol Rizo de la Xiquella, la Paula Fonollà de la formatgeria Xauxa, en Marc August Muntanya del Pastor de Ridaura i en Jordi i l'Oriol Domènech de Mas Claverol. Què tal? Bon dia, com esteu? Molt bé. Estupenda. Bona tarda. Està bé aquest estiu, no? La gent menja formatge a l'estiu o què? Una mica menys, sembla. Però bueno, anem fent. Voleu dir que menja poc formatge a l'estiu? Però si és quan va millor, no? L'estiu, és a dir, el pa amb tomata, el formatge, les torrades, el porró de vi... Doncs clar, menjar formatges a l'estiu, no sé, tu menjaries a l'estiu si fa molta calor, menges gelats, no? Però molts formatges greixosos no ve molt de gust. Què dius ara? No, home, però jo a l'estiu em foto el cap i pota, a l'estiu... Mira, fa molt poquet, hi ha un restaurant que cada dimecres, sigui el dia que sigui el mes que sigui, fan escollir carrandolla i el restaurant està ple. Tu el teniu molt a prop d'aquí, aquí a les Planes d'Hostoles. Vull dir que... Bueno, hauríem d'intentar de mirar de canviar això, no? Que es consumeix més formatge a l'estiu, cada cop fem més tipus de formatges, les tecnologies són més d'altres països i a França ve menys formatge per postres tot l'any. Jo tinc familiars a França i bé ho fan. Llavors hauríem de mirar entre tots canviar-ho, que jo crec que ja està canviant una mica. Això és una miqueta com això que ara s'ha posat molt de moda, sobretot a les ciutats, no? Això del ramen. Tu ara vas a Barcelona al mes d'agost i hi ha molta gent que està menjant ramen, i en canvi aquí a la Garrotxa, com deia, hi ha pocs restaurants que facin escollir carrandoll al mes d'agost, no? Home, jo crec que molt pocs, si no cap. I pel tema del formatge probablement acompanyarà sempre millor al vespre, si fa més fresca, que al migdia amb tota la calorada. Escolteu, cada un de vosaltres té una història i jo crec que són històries molt diferents cadascuna de vosaltres. Em feu 5 cèntims de cada un. Oriol, tu no eres formatger. No, jo no era formatger. Jo m'hi vaig posar fa 10 anys, que vaig venir aquí a la Garrotxa i ens hi vam posar a fer formatge. Però què eres tu? De quin món venies? Bueno, jo vinc del món de l'alimentació, però més d'un perfil tècnic. Em dedicava més a assessorar indústria alimentària. I alguna cosa va remoure el teu cor que vas dir, jo me'n vaig a la Garrotxa a fer formatge? Sí, bàsicament avorriment. Avorriment? Sí, m'estava avorrint i vaig dir, doncs fora. I cap a fer formatges, sí. Marc, jo crec que tu potser és el que ho tenies més clar, no?, de vosaltres? Jo ho tenia clar des que era molt petit. El que passa és que vaig trigar uns anys a poder-ho fer, però des que era molt petit jo tenia clar que... Jo de fet no volia fer formatge, jo volia ser pastor. Llavors el fer formatge va venir una mica més tard, una mica a remolc de l'ofici, com una eina per poder guanyar-me la vida, no? Per poder fer de pastor, doncs faig formatge, però va venir així secundàriament, diguem. De fet, a veure si és veritat, però a mi m'han explicat que tu vas ser el primer alumne de l'Escola de Pastors del País Basc que no eres basc. No et sabria dir si el primer, perquè crec que tenien un conveni amb algun país de Sud-amèrica, però dels primers segur, sí. De fet, em va costar entrar-hi perquè no era basc i llavors en aquell moment era una mica difícil. I les classes que eren en basc o com eren? No, les classes eren en castellà. En castellà. Sí. Així encara no. Però a mi em van enviar de pràctiques a un caserío, un baserri, on es parlava només euskera i només parlaven en castellà quan parlaven amb mi. I llavors, una mica per força, jo vaig aprendre a fer formatge, però també vaig aprendre a més o menys entendre el basc per necessitat, perquè, clar, per viure. Escolta, em veig que heu portat formatge, però no has portat l'acordió diatònic. No, avui no. Avui no. El proper dia, sí. El proper dia. Paula, quina és la teva història al món del formatge? Doncs mira, casualment, aquí tenim dues als orígens, que és Mas Claverol. Vull dir, jo feia investigació en el món de biologia, però estava farta d'aquest món així tan enlairat,
i tenia ganes d'anar a viure al món rural i casualment la persona que ens portava els formatges al grup de consum que jo estava aleshores, que ja és el 2008, doncs era l'Emili, el pare d'aquí... De l'Oriol i en Jordi. De l'Oriol i en Jordi. I mira, i en aquell moment, doncs, històries vàries, que ara no explicaré, que és molt llarg, vam acordar que jo m'instal·lés allà i que m'ensenyés i vaig començar allà. I d'allà, doncs, altres recorreguts, però allà, el quilòmetre zero és allà. Oriol, Jordi, vosaltres, el vostre pare va ser, podríem dir, un pioner del formatge també, no? Sí, nosaltres ja vam néixer directament allà, o sigui, ja vam viure el món dels formatges i els làctics, vam estar sí que un impàs quan vam començar a estudiar, que els dos vam anar a fer manteniment industrial, o sigui, res a veure, i en aquell moment el nostre pare ja va dir que ho deixava i van dir, doncs mira, decidim tornar-hi a apostar, perquè com que ja havíem estat tot des de la infància, que havíem mamat, estat, jugat, après, treballat, doncs vam semi-avorrir-ho, però llavors vam tornar a recuperar, fa cosa de 10-12 anys. Clar, quan un comença des de zero no té aquest referent per lo bo i per lo dolent, no? Vosaltres, el vostre cas, clar, el vostre pare ja tenia una història, ja parlàvem en aquella època de productes ecològics i tot això, no? I clar, mantenir una cosa que ha fet el vostre pare també és un repte, no? Un repte complicat, però també agrada i pel tema de sentiments. Nosaltres vam començar els nostres pares l'any 80-82, més o menys. Clar, són 40 anys d'història, per lo bo i lo dolent, que també hi ha coses dolentes, però al final tot és un aprenentatge, tot és un estudi, i a dia d'avui encara també vas aprenent, o sigui que no acabes mai d'assolir l'objectiu que vols, sinó que sempre és aprenent cada any. A 80-82 jo ara vaig tirant una miqueta enrere, i aquella època em sembla que precisament va ser quan va néixer una associació que fa molt poquet ha fet 40 anys, que és Acrefa, no, Oriol? Sí senyor. Què és Acrefa? La CREFA és l'Associació Catalana de Ramaders Elaboradors de Formatge Artesà. Clar. I aglutina una 80ena de formatgers d'arreu del territori i sí, es va fundar ara fa poc més de 40 anys. Déu-n'hi-do, clar, jo sempre quan parlo de formatges faig una referència cap allà als mitjans dels 90, si no recordo malament, l'Enric Canú, que és un dels grans, diguem-ne, persones que hi entén de formatge a casa nostra, va escriure un llibre que es deia Espanya i el país de los 100 quesos, no? Principis dels 90 per allà, i jo sempre explico, dic, home, si ara haguéssim de fer un llibre, podríem fer un llibre que es digués Catalunya i el país dels 400 formatges, no? Com ha evolucionat amb aquests 40 anys, 30-40 anys, el món del formatge a Catalunya i aquí a la Garrotxa també? Sí, jo crec que és un tema que ja acompanyat amb molta gent que vol sortir de la ciutat, que busca també una altra manera de viure, i amb molta formació i amb relleu generacional. S'ha sumat com tot, no? Gent que vol continuar una mica Oriol i en Jordi, doncs que tenen els seus orígens, que el seu pare ja ho feia, no? Gent que vol sortir de la ciutat i es vol instal·lar al camp, i és una més de les propostes que pot agafar, i acompanyat amb que hi ha hagut molta formació, que ha començat bastant la formació en formatgeria, que abans no hi era. Llavors, hi ha aquest acompanyament més tècnic i científic al costat que et fa una mica saber una mica per on vas, no? Que no vas una mica cegues. És curiós perquè al cap i a la fi fer formatge no deixa de ser cuinar, no? Cuines amb llevats, cuines amb fongs, cuines amb llets diferents, però no deixa de ser una llet que la transformes, no? Clar, per exemple, vosaltres, Oriol i Jordi, vosaltres, per una banda, el vostre pare ja tenia, diguem-ne, una tipologia de formatge allà, però del vostre pare, vosaltres, quina evolució heu tingut de formatges? Perquè em feu un fotimer. Bueno, primer el nostre pare feia vaca, no? Ara nosaltres fem vaca, cabra i ovella, i de tipologies només feia un formatge madurat de vaca o semicurat de coagulació enzimàtica. Llavors nosaltres hem intentat evolucionar una mica, ell feia també iogurts, llet fermentada, i nosaltres hem evolucionat i havíem de triar entre bestiar o mirar de fer més productes. Llavors nosaltres vam triar fer més productes perquè ens movíem el món de la formatgeria i fèiem cursos i això, i també ens agradava provar coses noves i formatges diferents, i és el que dèiem, ara a Catalunya hi ha molts grans formatgers que fan formatges que a França els agradaria fer-los també, no?
i vam intentar fer coses diferents, començant per quallades làctiques, alguna mixta, vam fer formatge tipus brie, tipus de postres, flams i totes aquestes coses que mon pare no feia, suïssos també, de maduixa, llimona, i fer moltes coses diferents, no? I ens hem anat quedant, sí que va haver un punt que en fèiem masses i hem anat traient per fer el que ens agrada més a nosaltres i als clients també, no? Però sí que n'hem fet moltes més. Aquí de 4 formatgeries, la Xiquella, Xauxa, Mas Claverol i Marc Augusto, el pastor de Ridaura, tu ets l'únic que, diguem-ne, que a França series el fermier, no? Exacte, sí, el formatge de pastor, de fet. Exacte. Què és el formatge de pastor? Bueno, fer formatge de pastor és el que diu el nom, que és tenir el bestiar propi i en el nostre cas bestiar que pastura, és a dir, bestiar que cuida el territori, que gestiona el paisatge, totes aquestes coses que diem tan sovint i que són paraules molt boniques, doncs nosaltres ho portem a la pràctica. I llavors nosaltres d'aquest bestiar en fem el formatge, diguéssim. Nosaltres també ho fan, però ho fan indirectament, diguéssim, és una mica el mateix, però nosaltres tenim tot el procés a casa, ho controlem tot. És molt complicat, perquè són 2 oficis en una mateixa casa i és molt difícil. Clar, hi ha una gran diferència, a part, diguem-ne, de tenir els animals, jo sempre dic el mateix, i ara vosaltres dieu el que d'allò, però, clar, tu tens 365 dies les cabres allà que els has de munyir, que els has de donar menjar i que al final del dia tens una llet que dius, bueno, i de què em faig això, no? Clar, jo tinc un horari que és cada dia, tot el dia, o sigui, diguem allò de sol a sol, mig en broma, però és cert, vull dir, jo tinc 365 dies a l'any de feina, dissabtes, diumenges, però també el dia de Nadal, el dia de Reis, o el dia que tens algun problema o que tens una malaltia o el que sigui. No és només com els autònoms, que no poden estar de baixa, sinó que no només no pots estar de baixa, sinó que tens vides, tens bestiar que depèn de tu. I llavors, clar, i tens el bestiar i tens la llet que l'has de treballar, també, no? I bueno, és el que fa que sigui encara una mica més difícil. Com és un dia a dia teu, Marc? Llarg, depèn. A l'hivern és més curt, a l'estiu és més llarg. I sobretot gira tot al voltant del bestiar, de les cabres i les ovelles, i és començar al matí a primera hora a posar-los a menjar, munyir, després engegar-los, treure-les a pasturar i fer el formatge, si toca fer formatge aquell dia o no, perquè no en fem cada dia, i a la tarda doncs, tornar el bestiar cap a casa, tornar-los a conduir, és a dir, tornar a posar a menjar i tancar-los quan es fa de nit. Ho he resumit molt, perquè ens et clara. Clar, quantes cabres tens? Ara tinc 70 cabres. Déu-n'hi-do. I es munyen totes? Pràcticament totes, sí. Aquest any m'han explicat que tu vas, diguem-ne, començar a poder fer formatge fa molt poques setmanes, no? Perquè va netar la paridera al pastor de Ridaura, no? Bueno, el problema de tenir bestiar és que estàs una mica a la intempèrie amb el clima i amb totes aquestes coses i aquest any doncs, les cabres no van quedar prenyades quan havien de quedar-hi, segurament té a veure la sequera que van patir tan dura, i com que no van quedar prenyades, les vam poder fer quedar prenyades una mica més tard, però aquesta mica més tard eren 2 mesos més tard i tot el cicle, tot plegat ha anat una mica més tard i per tant a l'època que normalment teníem formatge al mercat, que és la primavera, no en teníem. I llavors, bueno, doncs, també has de fer aquesta pedagogia d'explicar-ho als clients, d'explicar-ho a la gent que és un producte de temporada, que és estacional i tot això. I, bueno, doncs aquí estem. Ara a l'estiu ja estem produint i ja estem a tope. Home, jo suposo, i que parli qui vulgui, és a dir, hi ha una cosa que és molt important amb els animals, que és la raça, no? Vull dir que tu tries una raça determinada de cabra, no sé quina tens, però i per què has triat aquesta? Bueno, jo en el meu cas he triat les cabres Saanen perquè és una cabra que fa un tipus de llet que a mi m'interessa pel formatge que faig. És a dir, fan una llet molt fluixa, fan una llet molt suau i pel formatge que jo volia, pel gust que jo buscava, i va molt bé, però això deu ser el mateix amb tot, amb les vaques, amb les ovelles, amb tot plegat. Jo crec que cada animal és un món. I també el que mengen, clar. Clar. Per exemple, vosaltres dos, Paula i Oriol, vosaltres, el fet, diguem-ne, de no tenir animals, com ho feu per tenir la llet que us interessa? Doncs buscant a qui vols recolzar, no? També una mica. Vull dir que hi ha diferents tipus de projectes i tu vols fer un formatge, llavors jo sempre explico que no faig el formatge que jo vull, sinó que amb la llet que hem aconseguit, que al final nosaltres teníem molt clar que volíem que fos una llet ecològica i que intentessin que hi haguessin races més autòctones, no tan productives sinó amb més qualitat, doncs a partir de la llet que obtens decideixes quins formatges fas, perquè si no és donar-te de cops contra la paret i al final és anar
seguir el curs natural, no tens una llet amb una proteïna, amb un greix determinat, i en funció d'això, i que mengen X, doncs tot això et determina quin formatge pots fer. Oriol? Clar, Oriol, tu, per exemple, hi ha un formatge que no el pots fer si no tens llet de vaques que pasturen. Sí, bueno, més que de vaques que pasturen, de vaques que no mengen determinats tipus d'alimentació com ensitjats. Sí, perquè són formatges de llarga maduració i, bueno, aquestes serien les llets ideals, però no sempre les tenim tan a l'abast com voldríem. I llavors sí que jo treballo amb un productor que està una mica lluny d'aquí, però que faig un tipus de formatge amb aquesta llet, perquè és una llet que és una llet fantàstica, però, bueno, és de difícil accés. I llavors els altres formatges sí que utilitzo una llet d'ovella que ve del Pallars i una llet de vaca que és d'aquí, de la Vall. Clar, jo em suposo que per lo bo i pel dolent, en Marc, que té les seves cabres i que té la seva llet, lo bo és que sempre tens llet, perquè tens la llet de les seves cabres. Lo fotut és que sempre la tens i n'has d'elaborar. I vosaltres podeu triar una miqueta, no? Però també és veritat que a vegades, no?, els vostres, diguem-ne, pastors us poden dir: escolta, mira, les vaques ara no donen tanta llet amb la calor, te'n portaré menys, no? O no sé, les cabres, no sé com ho feu vosaltres, Jordi. Sí, nosaltres des de... També, ell ja ho ha treballat molt, intentar fer tot el cercle des que vam començar. Llavors sí que quan va haver un moment, un impàs, que vam haver de fer un obrador separat del que era mascle-prol, si en aquell moment no haguéssim set bessons i haguéssim set tres, que era la felicitat que teníem, doncs mira, en aquell moment podia ser que poguéssim el bestiar, però és que la meva pregunta per en Marc és: si fa tot el que fa, llavors et falten hores per repartir. Clar, s'ha de fer tot el cercle, llavors falten mans, al final falten mans. Per això nosaltres vam decidir apostar en aquell moment, com que ja estàvem immersos en la formatgeria, doncs buscar algun ramader que ja controlés el bestiar, sapigués, com deia la Paula, no?, on pasturen, el tipus de llet, la raça del bestiar, i en aquell moment, en aquest impàs, doncs sí, com que sabem que ja hem tingut bestiar, sabem que tampoc és com una aixeta que obres i necessites la llet quan la vols. Llavors tu fas el contracte amb ells, parles amb ells i tens uns litres determinats durant tota la setmana. Escolteu, hi ha una cosa... Paula, digues. Bueno, res, que jo volia remarcar que tot i així, tot i que, o sigui, no tens el bestiar i no té res a veure, sí que és important que hi hagi un compromís amb la persona amb qui t'està fent la llet. Llavors, que no s'hi val dir, bueno, doncs avui et compro i demà no, sinó que tu intentar establir aquest compromís perquè aquesta persona heu establert una relació i si tu no vas a comprar-li, doncs què fa amb aquesta llet, no? I aleshores també és interessant doncs que hi hagi un vincle de coneixement i de confiança amb la persona amb la qui tu li estàs comprant la llet, que al final és la teva matèria prima, i doncs que hi hagi un cuidado en aquest aspecte. Clar, hi ha una cosa que jo sempre que vaig donar alguna volta per França i penso molt, no?, amb això, i és que tu, per exemple, te'n vas en una determinada zona a França i et trobaràs 50 formatgeries que elaboren el mateix formatge, no? En canvi, nosaltres, el model nostre és que cada formatgeria fa 3, 4, 5, 6, 10 tipus de formatge diferent, que això també et comporta, diguem-ne, coses diferents. Per exemple, no és el mateix només fer formatges de tipologia fresc, que vol dir que els fas avui i que els vens demà o demà passat, però clar, també es fan malbé, diguem-ne, abans, és a dir, la seva, entre cometes, caducitat és molt més curta. Estic pensant, per exemple, d'un mató, que sí que podríem dir que té una certa caducitat. Fer formatges, diguem-ne, que poden embullir, formatges de guarda, que poden tenir 6 mesos, poden tenir 1 any o poden tenir 2 anys, no? També, diguem-ne, en certa manera, això us va bé, Oriol. Sí. Són models, o sigui, ens va bé o no ens va bé. Jo, per exemple, soc plena defensora de no fer molts tipus de formatge. Tu quants en fas, ara? Jo en faig 1 i mig. Ja m'expliquem això. Què vol dir 1 i mig? Vol dir que en faig un durant tot l'any i l'altre és estacional, perquè és una pasta tova, i les pastes toves a l'estiu és impossible fer-les per un tema de relació greix-proteïna, i vam decidir doncs, deixar de fer-ne i retomar a la tardor, que és quan realment la llet és idònia per poder fer pastes toves. Doncs jo he passat per moltes etapes de que feia, segons aquí a la formatgeria hi he estat, que hem fet molts tipus de formatges. Ara, crec que fer-ne molts doncs, implica una gran complexitat,
tant de coneixement com d'espais, com de condicions, de paràmetres que has de complir i que és molt difícil si ets tu i tens una formatgeria petita, no? Llavors, però són models diferents. Clar, el que fas tot l'any és el blau. Sí. Escolta, i aquell que feies amb fulles tan bonic i d'allò, aquell, què li ha passat amb aquell? Perquè era molt bo. Era molt bo, sí. Ha passat doncs, que ens anem acomodant i que anar a buscar les fulles, netejar-les, embolicar cada formatge amb les fulles i així. Doncs, bueno, vam decidir que ja l'hem fet i que igual el tornarem a fer, però que de moment el deixàvem de fer. Marc, tu quants en fas de formatges? Bé, jo també estic al club dels petits perquè jo en faig un i mig, no? I mig podríem dir, perquè faig algunes variables d'aquest formatge. És a dir, jo faig un formatge bàsic, que és un formatge semicurat amb quallada enzimàtica amb herbacol, i és un formatge que va de poc madurat a molt madurat, depèn de quan el puc vendre, una mica això que dèiem del temps, no? Perquè a l'estar sol doncs, és complicat, i per això faig aquest formatge, de fet, perquè a l'estar sol he de buscar un formatge que s'adapti a la llet que tinc i un formatge que em permeti a mi tenir una mica de marge, que no hagi de córrer a vendre'l, perquè potser aquell dia ha passat alguna cosa amb el bestiar o no tinc més hores aquell dia i no el puc repartir. Llavors necessito un producte que aguanti i que el pugui vendre en un mes o que el pugui vendre en 15 mesos. I aquest que fas de variants, quin és aquell? Llavors agafo el mateix formatge i li faig un parell o tres de variants. Doncs, per exemple, a la tardor, que la llet és més grassa, fem un formatge amb bolets de temporada. També fem un formatge fumat a l'estil del País Basc, com una mena d'idiazabal a la catalana, per dir-ho així. De cabra, no? De cabra, clar. Molt Sí, bé. pecat mortal pels bascos, però jo ho faig. I alguna altra variant així amb algun condiment, amb alguna cosa, però coses molt puntuals. Clar, també s'ha de pensar que, per exemple, si fas formatges de collada làctica, no?, que són aquests tipus, diguem-ne, perquè ens entengui tothom, de brins, camembergs, etc. Així, és a dir, aquests formatges més tubets, el que deies tu, Jordi, fa un momentet, deies a Marc, clar, jo li preguntaria a Marc com s'ho fa per estar tot sol, no? És a dir, si fas formatges de llarga maduració, tens més, diguem-ne, tranquil·litat, però si fas formatges d'aquests de collada làctica, que els has de fer en 1-2 dies gairebé, que els has d'anar a donar les voltes, i a més després, que els has d'anar a vendre ràpid, perquè si no després la gent clar, diguem-ne, no és que es faci malbé, sinó que la seva maduració és molt més ràpida que un formatge de 6 mesos o un any, no? Al final, el que fas també, t'adaptes una mica, fas els equilibris amb el teu espai, acabes fent t'acabes adaptant a l'espai allò que tens i amb els anys aprens a combinar-ho tot. Nosaltres fem 7 tipus de formatges, és veritat, però, per exemple, 2 d'ells, que és el d'ovella, jo l'ovella la treballo perquè és una cosa que em fa molta il·lusió, però jo treballo llet d'ovella un cop al mes. Faig 500 litres, vull dir que faig una tanda de curat i una pasta tova, però la faig un cop al mes, i potser no tots els mesos. I de vaca tenim per dir-ho d'alguna manera, el més comercial, que és el que em surt millor i més ràpid, i el venc més ràpid, i el més complex, que és el curat, de llarga maduració, que tampoc en fas tant. I al final acabes adaptant el teu espai a tot això, no? Acabes organitzant-te perquè tot això funcioni. I vosaltres què? Com us ho feu? Perquè vosaltres sí que en feu... Potser sou els que en feu més d'aquí. Sí, la veritat que, com deia la Paula, és complicat, perquè també ens trobem molts clients que fem un formatge tipus brie de vaca i, ostres, si el féssiu amb cabra, tal i qual, tu fas proves, agrada, el treus a fires... Bueno, la gent acaba volent allò i no dius mai que no. Sí que és complicat perquè hi ha formatges, com deia la Paula, que a l'estiu costa més fer-los. Jo tinc fitxes de tècniques d'estiu i d'hivern, les he hagut de modificar totes, perquè fem formatge en el mes de gener i el tipus de llet que t'arriben és el mateix fer-ho a l'agost, està claríssim, temes de pH, temperatures, l'acidesa puja molt més ràpid, el pH baixa molt més. Temps no tenen res a veure tant hivern com primavera com estiu, llavors has de modificar moltes fitxes, els temes dels ferments, no tires els mateixos grams, etc. No? Llavors és molt complicat controlar tot això, és molt difícil. Llavors ara sí que estem intentant fer una mica de neteja dels productes que fem, treure'n alguns, perquè clar, al fi al cap estic jo sol a la formatgeria, som 4, però qui fa el producte sóc jo amb un ajudant, no? I llavors, clar, costa molt controlar-ho tot. Escolteu, i una pregunta, i ara pensem en la clientela, no? Sigui el client final
o sigui, diguem-ne, els restaurants, els bars i això. Valoren l'artesania formatgera? Com veieu, diguem-ne, aquest present que estem visquent avui en dia? Perquè ara parlàvem això, no?, de fa 40 anys es va parir a Crefa, no?, han anat sortint a formatgeries fins a arribar, diguem-ne, a un nivell que des d'un punt de vista de números a Catalunya i aquí a la Garrotxa és molt bo, però com és el dia a dia vostre? Com ho veieu, això? Aquest és un gran debat, Jo suposo que tots estarem d'acord si diem que en els últims anys ha pujat el consum del tema artesà i hi ha més interès i hi ha més compromís. De tota manera, jo crec que encara falta una mica de tirada per part de les botigues amb aquests productes nostres. No? Encara es valora molt més el producte de fora que el d'aquí. Probablement, moltes vegades justificadament, però penso que encara falta que es coneguin en el món, i sobretot en el públic final, perquè són els que acaben anant a la botiga que ho han de demanar. Jo el que sí que penso és que nosaltres també tenim la sort d'estar en una zona, en una comarca que ens estimem molt el producte propi, no? Que això a altres llocs de Catalunya o altres llocs és més difícil o és una batalla més dura. I aquí tenim una doble sort. Jo sempre dic el mateix, però jo, almenys amb la meva experiència personal, que és que la gent de la comarca valora molt lo propi. Jo tinc molts clients que són de la comarca i volen el meu formatge, gairebé et diria, perquè està fet aquí. Però és que llavors la gent de fora de la comarca també valora molt lo de la comarca. Llavors venen els de fora a buscar lo nostre i els de casa volem lo de casa. I llavors, clar, és una doble victòria, no?, per nosaltres, perquè vens els d'aquí, els d'allà i no tens mai cap problema en això. Evidentment que falta molta feina per fer de pedagogia, però jo crec que comparativament amb altres llocs aquí estem bastant bé. Paula. Jo crec que restauració cada cop l'està valorant més. Crec que per una banda hi ha el que és restauració, per l'altra banda consumidores finals que vagin a comprar directe a la botiga. En restauració en el nostre cas, per exemple, quasi bé tot se'n va, o molt, gran part, se'n va a restauració. I jo crec que una mica ara, o sigui, el meu punt de vista és com diferent una mica amb el de Marc. Igual també depèn de si ets d'aquí de sempre o no, però, per exemple, a nosaltres ens passa el contrari, que ho valora més gent. A vegades, o sigui, que hi ha més gent de fora de la comarca que coneix el nostre formatge, que l'ha provat i que el compra el dia a dia, que no més gent d'aquí, de la comarca, que ens el consumeixi. I també crec que és un tema a nivell, en molts casos, econòmic, no? Vull dir que la gent va al supermercat, és la realitat, i llavors que va més enllà ja no tant de valoració del formatge artesà, sinó que de quin tipus de consum alimentari fa la gent, i aleshores això és una part més, no?, que absorbeix, que és el formatge, on el compren als supermercats. I els supermercats no estan als nostres formatges, i crec que respon més al tipus de consum que no que valorin o no el nostre formatge artesà. Clar, ara comença, no?, per això, diguem-ne, algunes, botigues d'alguns supermercats a creure amb el producte de la terra, i això comencen a fer, diguem-ne, evidentment tindran els formatges industrials que tenen sempre, perquè són els que la gent coneix això, però ja comencen a fer el seu córner, no? Així com, per exemple, quan nosaltres érem petits, anaves a un supermercat i no veies sushi, i ara veus el córner del sushi, ara també comences a veure aquell córner de productes de la terra o formatges de la terra, no? Vosaltres, per exemple, n'hi teniu, Jordi Oriol. Sí, nosaltres cada cop sí que és cert que es valora més el producte, això sí, falta molta pedagogia, perquè fins fa, mira, la setmana passada em van fer una pregunta que em van preguntar si el formatge nostre tenia gluten. Dic, ostres, que jo sàpiga, almenys treballem amb la llet. Falta molt coneixement encara, però sí que cada cop es valora més, no? Llavors sí que els clients que tenim ho valoren molt, també comparteixo el que diu la Paula, que a fora de la comarca ens el valoren molt més que aquí dins, tampoc ens sabem el motiu, però tots els que sí que venen de fora de la comarca, que veuen la formatgeria, veuen com treballes, com l'elabores el producte, com un formatge d'un any l'estàs girant 2 cops per setmana, l'estàs fregant, l'estàs amanyegant, com qui diu, que llavors valoren la feina que hi ha darrere. I un cop surten i els ensenyes i has fet la pedagogia necessària perquè entenguin com es fa aquest formatge i com s'elabora, llavors és quan ja no et discuteixen el preu. Llavors diuen, ostres, doncs és barat. Llavors, bueno, s'ha de fer tot aquell treball de camp que sí que, bueno, això l'únic que vol és temps i
Sí, i ensenyar-ho. La veritat és que el món de la pagesia, el món de la formatgeria, com també el món de la cuina, és un món en el qual has d'explicar històries i, de fet, aquest és el relat, no?, que cada un de vosaltres té per poder explicar el per què feu aquell formatge i així també la gent el pot conèixer i el pot valorar i, sobretot, que ha de pagar el preu que hi ha i sobretot també per veure la diferència, no? Un formatge blau que es fa avui en dia aquí a casa nostra no té res a veure, diguem-ne, amb qualitats que dius, ostres, no, és que la gent està encara amb el Roquefort, no?, o amb el Gorgonzola o tot això. Avui en dia aquí a la comarca feu formatges amb textures extraordinàries. Jo crec que cada un de vosaltres, no?, té la seva personalitat i té la seva història que és molt defensable, no? Sí, això està clar, que tots tenim els nostres productes i les nostres característiques està clar, sí. Hi ha una pregunta així ràpida, i responeu-la tots. Hi veieu futur al món del formatge a la Garrotxa o què? Sí, home. Oriol. Paula? Depèn. Què vols dir, depèn? Depèn de si segueix el món ramader, perquè els que no tenim ramat propi és una realitat que estan plegant la majoria de lleteries de la comarca, sobretot en vaca, clar, parlo en vaca, que és i aleshores per mi estem en perill d'extinció, bàsicament, perquè estan plegant la majoria i crec que sí, o sigui, que si és per ganes de projectes d'iniciadors en el món del formatge de consumidors, sí. Si és per la nostra matèria prima bàsica, que està emplegant la majoria, doncs malauradament no. Això passa, Paula, també per allò que diem, no?, quan anem a comprar llet, que paguem la llet pel preu que costa, com a consumidors que beben llet, i vosaltres, que necessiteu una llet amb certes característiques, també, jo em consta que soleu pagar la llet amb un preu que s'assembla molt a la llet, diguem-ne, de consum normal i corrent, no? Sí, potser no tant, però paguem, sí, paguem, i sempre hem dit que pagarem el que sigui necessari, el que ens demani el ramader. Vull dir, això no... Sempre hem dit que, com a mínim jo, que no discutirem mai ni un cèntim d'euro al ramader. Marc, tu això, mentre tinguis cabres, podràs fer formatge. Sí, ho veig una mica com la Paula, És a dir, jo hi veig futur pel que fa al consumidor, diguéssim, el consum, com la societat aprecia el formatge. El que no veig tan clar és el futur de la ramaderia i en particular dels que intentem fer-ho una mica ben fet, és a dir, amb ramaderia extensiva. Això m'agradaria ser optimista, però els últims anys m'he anat tornant cada vegada més escèptic. Doncs escolteu, moltes felicitats per la vostra valentia, pel fet de ser pastor, de ser formatger, de buscar una feina artesana, una feina que moltes vegades, com dieu, a vegades encara no està prou ben valorada i a vegades a l'hora de vendre, quan et diuen és car i tu saps aquella feina que t'ha portat aquell formatge a remenar-lo, donar-li voltes, a fregar-lo, a cuidar-lo, és quan podries dir, a vegades diries coses que no es diuen, no? Oriol Rizo, de la Xiquella, Paula Fonollà, de la formatgeria Xauxa, Marc August Muntanya, del Pastor de Ridaura, Jordi i Oriol Domènech, de Mas Claperol. Moltíssimes gràcies, salut i formatges.